Seguim amb més música, però ara plasmada en un llibre, perquè avui em sembla que parlarem del cinema sonor. Oi, Tomàs? Mà o menys. Perquè aquest llibre, a part de ser molt vell, perquè estem veient aquí unes pàgines groguenques i que ja, com vostè diu, no s'aguanta. Aquest llibre ha corregut, pobret, ha corregut molt. I... És el primer llibre que he tingut a les mans sobre el cinema professional. I cinema sonor, a més I a més. I cinema sonor. I què explica aquest llibre? Aquest llibre explica, és el manual del cabinero, del que està a la cabina, per fer unes projeccions de cinema sonor. Robert es diu. I aquest llibre em va venir a les mans perquè quan era petit jo havia entès força bé la màquina de projectar pel·lícules en mudes, fins a tal punt que tenia 10 anys que me'n vaig construir una amb fustes i llistons, que va funcionar malament, però va funcionar. Les restes d'aquesta màquina, d'aquest projector, que em vaig fer jo, que ho vaig començar, que tenia 10 anys, tot fet a cops de ganivet, els rodets fets a cops de ganivet, està en una espècie de monòlit, aquí en el museu que està dedicat a la meva persona, diguem-ne. Em fa molt temps. I aquesta màquina que llavors la va anar perfeccionant amb coses que prenia del llibre? Llavors, clar, jo el cine mut el coneixia molt bé, perquè em havia fet dos projectors, i em va caure les mans el Robert aquest, que em penso que és l'any 30 i pico. 1903... I de què li va servir aquest 37. Llibre a vostè? Què va aprendre amb aquest llibre? No, vaig aprendre el manual de projectar, quan s'ha de projectar cine sonor. Vaig aprendre per què funcionava el cine sonor, una cel·la fotoelèctrica, que hi havia una banda en la pel·lícula que portava inscrita unes ratlles segons la intensitat de la llum de quan es havia gravat allò amb una làmpara de neon que té la propietat d'oscil·lar segons els impulsos rebuts, i després de reproduir-ho segons els impulsos que rebia l'interior d'una cèl·lula fotoelèctrica que transformava la llum en una corrent elèctrica, i llavors aquella corrent elèctrica s'amplifica, encara es fa, Sí, sí. Encara s'està fent així, El sistema de dibuix és diferent, però encara s'està fent igual, Una cèl·lula fotoelèctrica recull totes les intensitats de llum variables segons la veu, segons els sorolls que ha de reproduir. Però una cosa totalment desconeguda per l'època, perquè veníeu del cinema mut. L'època totalment desconeguda. Vull dir, és el primari, de la gran primeria del film. No solament explicava, sinó que explicava tota la cel·la fotoelèctrica, les làmperes, l'amplificador, l'alta veu de cabina, vull dir, t'ho explicava tot.